tothom. Se'm sent bé des de darrere? Sí. Des del GOB hem iniciat des de mitjans d'abril una campanya que s'anomena Via Menorca. Fer front a la massificació, a l'accés a l'habitatge, gestionar adequadament l'aigua i tenir una diversificació econòmica són els eixos d'aquesta campanya. Fer una aposta pel creixement turístic il·limitat és una amenaça pels residents i minva la qualitat d'oferta al visitant. Ens adonem que ni les institucions públiques ni els empresaris del sector turístic volen afrontar la problemàtica de la massificació turística. Des de població menorquina creix la sensació de pressió sobre els residents. Des del GOB s'han preparat unes propostes que es presentaran seguidament i sobre les quals voldríem debatre entre tots. Creiem que és hora que la ciutadania prengui iniciatives expressant el seu desacord i la seva preocupació i oferint solucions. Queda la paraula per a Miquel, que us farà la presentació. Molt bé, i de bones tardes, gràcies per ser aquí. Com deia la Margarida, nosaltres fa uns quants mesos que ja vam detectar aquesta sensació que hi ha dins Menorca que ens estem massificant i que estem perdent el model, i hem fet un cicle de xerrades per tots els pobles on hem fet unes xerrades seguides d'uns debats, hem fet reunions en grups de treball també, i hem intentat cercar de quina manera Menorca podria intentar recuperar el camí de la sostenibilitat que havíem tingut, aquest model diferenciat que Menorca sempre havia aconseguit tenir i que tenim la sensació que en els darrers temps l'estem perdent, que m'ho estem anant cap al camí de la balearització, aquest camí d'Eivissa i de Mallorca que sempre havíem evitat tenir. Llavors, per això hi ha aquest logo que el que mostra són aquesta bifurcació, diguéssim, en la idea que tenim dos camins, creiem que estem davant d'aquesta bifurcació i que hem de decidir cap on volem anar. I com deia la Margarida, el que estem veient en aquests moments és que les institucions públiques no estan gaire per la feina, diuen que necessitem fer més estudis, que això n'hem de ratllar molt més calma, i els sectors empresarials, els portaveus habituals del sector turístic, que no vol dir que sigui tot el sector, però els portaveus habituals tenen una actitud més ben negacionista de la massificació. No és bé que Menorca estiguem massificats i que, per tant, no és un problema. I, per tant, pensam que estem davant d'una situació en la que ens hem trobat ja moltes vegades abans, que és que això, si no ho demana la societat civil, no es posarà en marxa. I per això fem aquest acte d'avui, per intentar mostrar tota la reflexió que he fet aquí darrere i després farem la darrera part, diguéssim, són propostes de coses que pensam que podríem començar a fer i obrim el debat a veure quines idees surten. Jo intentaré explicar-vos breument quina és l'anàlisi que hem fet d'aquestes problemàtiques i quines són les propostes que pensam que podrien emprendre per abordar aquesta problemàtica. Un dels problemes que tenim és la massificació turística, que és creixent. Això és la gràfica que mostra quanta gent hi ha cada dia damunt Menorca des del dia 1 de gener fins al dia 31 de desembre. És una gràfica que aquesta és de l'IBESTAT, l'Institut Balear d'Estadística, que fa anys que s'està fent, i que aquí podeu veure dia 1 de gener quanta gent hi ha, aquí veiem la punta de Setmana Santa, que ve gent i se'n torna a anar, el mes de maig comença la temporada turística, aquesta punta és la punta de Sant Joan, que va haver molta gent, i això sempre va creixent fins que a mitjan agost estem en el màxim, i després va declinant fins al dia 1 de novembre, que tornem a quedar els que estem aquí tot l'hivern. Aquí, com podem veure, la primera gràfica que es va editar per part de l'Iberostat és de l'any 97, i teníem aproximadament 170.000 persones en el màxim d'agost. L'any passat hi havia 240.000 persones al mes d'agost. Per tant, entre el 97 i ara hi ha 70.000 persones més en l'estiu. I per tant, no és estrany que tinguem problemes d'aigua, que tinguem problemes de saturació i de més, perquè això va creixent. I clar, hi ha gent que diu, bueno, però ja devem estar en els màxims.
això no té màxims. A Eivissa, l'any passat, en aquestes dates, estaven en 340.000 persones. És a dir, si agafam aquell model, és un model que no té sostre, no té límit, se va afegint i se va sobrevivint com se pot. Creiem que a Menorca estem arribant a un tope i és hora de prendre decisions. Llavors, què es podria fer per intentar abordar aquesta massificació creixent? No hi ha cap proposta que per si sol abasti, però amb una suma de propostes sí que podria bastar. Per exemple, pensam que l'impost d'estades turístiques, que coneixem com a ecotaxa, se podria incrementar substancialment en la punta d'agost, la punta d'estiu, com a mínim juliol i agost. Que es tractaria de fer feina damunt aquest moment de l'any. Es tracta de que puguem posar un impost d'estades turístiques bastant més alt que enviï una senyal de mercat i que pugui fer que una part de la gent que vindria a juliol i agost potser vulgui venir un altre mes de l'any. Perquè sapiguem com funciona, la darrera cosa que s'ha editat de l'impost, en aquests moments els hotels de gran luxe cobren 4 euros d'impost de turisme sostenible. Els hotels normals cobren 1 euro o 2. Per tant, és una cosa que serveix per recaptar un doblers, però no serveix per modelar el mercat, i pensam que podria ser una eina. Una altra cosa bàsica és poder mantenir la moratòria turística que tenim en aquests moments. Des de 2022, Menorca té, totes les Balears tenen una moratòria turística aprovada, és a dir, no podem donar més places turístiques. Però el govern actual ha anunciat diverses vegades que la vol llevar, aquesta moratòria. Llavors nosaltres dèiem, alerta, perquè si llevam la moratòria turística, Menorca quedarà absolutament indefensa. És l'illa que queda més indefensa de totes. I us explico per què. Quan se va aprovar la llei de turisme, ja hi havia un article dedicat a que abans de donar una nova plaça turística se n'hauria de donar de baixa una d'existent. Però això, que funciona per Balears, allò l'article, que ho sapigueu, l'article 88, l'article 89 diu excepcions a l'article 88. I aquí diu les places turístiques ubicades a l'illa de Menorca queden fora d'aquesta regulació. És a dir, les places de Menorca no han de donar de baixa res. Nosaltres creiem que això s'hauria de revisar i no només s'hauria de donar de baixa, sinó que el seu seria de donar de baixa 2 o 3 de les antigues, de fetes de fa 50 anys, a fi de que puguem anar modernitzant l'oferta turística de Menorca. Seria una manera de reduir la capacitat d'allotjament de per l'estiu. L'altra cosa que es pot fer, que té una afectació més a curt termini, és la regulació de vehicles. Això és el que està fent Formentera des de 2019. Formentera, el Consell Insular, decideix quants de vehicles hi pot haver de lloguer i quants de vehicles poden venir en vaixell cada estiu. Aquesta capacitat ja la té Menorca. Menorca, en la llei de reserva de biosfera aprovada l'any passat, ja el Consell Insular ja té capacitat per decidir quants de vehicles val de lloguer, per exemple. Però no ho està fent, diu que ho vol estudiar. Se va fer un estudi ja, el Consell Insular ja va fer un estudi de com estava la situació dels vehicles, que és aquest estudi d'aquí. I aquest estudi, el que diu, és un estudi bastant que analitza moltes coses, i la conclusió que arriba és que el mes de juny i el mes de setembre tenim un excés de vehicles, aproximadament d'un 20%. Un excés de vehicles vol dir per la capacitat que tenim de xarxa viària, d'aparcaments i de coses d'aquestes. I que juliol i agost tenim un excés d'un 30%. A Formentera, quan van tenir un 20%, van decidir començar a aplicar la regulació. I el que van fer a Formentera va ser que el primer any van dir no reduirem vehicles, però no deixarem que augmenti respecte de l'any passat. I després cada any van reduint un 4%. De manera que tampoc és una revolució soviètica. Es tracta de dir, anem reduint a poc, que els mercats se vagin adaptant, però invertim la tendència aquesta de que en més de créixer, va decreixent. Aquí el Consell Insular, nosaltres, si us recordeu, la Margarida va presentar fa cosa d'un mes en el Consell Insular una pregunta demanant que el Consell apliqués això. I la resposta del Consell va ser que l'estudi que havia fet, els tècnics no l'avalaven. Els tècnics del Consell no l'avalaven. Bé, aquí hi ha un informe del tècnic que diu que
entenc que el contingut s'adapta substancialment a l'encàrrec i l'oferta que consten a l'expedient, que no té errades ni discordances evidents. Per tant, sí que està avalat per tècnics. El tema aquest de dir necessitam un nou estudi és una manera de dir, bueno, estudiarem, tindrem estudis mes de maig de l'any que ve, i el mes de maig ja no tindrem temps de fer res, és una manera d'aquestes. Però tenim un estudi, tenim una llei que ens permet fer-ho amb això. I la darrera cosa que hi ha incorporada a la massificació turística és la necessitat de controlar el lloguer turístic absolutament descontrolat que tenim a Menorca. És a dir, Menorca havia fet els deures amb aquests temes, amb el pla territorial vam acordar que les urbanitzacions de la costa no creixerien gaire, per evitar la massificació, però ha arribat el lloguer turístic, que és un fenomen nou, que no necessita construir la costa, el que fa és posar turistes dins les cases ja construïdes. I això té un volum molt gros. Aquí podem veure com es reparteixen les places turístiques reconegudes, oficials, de Menorca, Tenim un paquet molt gros que són hotels, la majoria fets de fa molt d'anys. Tenim un paquet significatiu d'apartaments, també fets fa molt d'anys. I el que ha sortit de nou, significatiu, és el lloguer turístic. A més, el turisme rural, els agroturismes, aquestes coses que poden generar altra casta de debats, en nombre de places són insignificants. Vull dir, les places grosses que han crescut amb els pisos que s'alloguen, amb les cases que s'alloguen turistes. Això és el registre oficial dels darrers anys del Consell Insular i aquí ens mostra que el 2022 hi havia 30.000 places atorgades de lloguer turístic. 30.000 places de 84.000 que a Menorca en té de reconegudes. Per tant, és més d'una tercera part. Hem incrementat molt la capacitat d'allotjament turístic sense necessitat de créixer urbanísticament. Molt bé. Anem a la segona part, que és la dificultat de l'habitatge, un altre tema que sempre surt a tots els debats. Aquí és importantíssim que les administracions incorporin de nou la política de fer habitatges de protecció oficial o de preu taxat o de règim que se li vulgui dir. Per què? Perquè si ens limitam a fer més habitatges simplement i és de preu lliure, no serà accessible a la gent. Aquest és un tema absolutament important que tenir en compte. Fixeu-vos, això és el pla territorial de 2003, aprovat fa 20 anys, que ja reflexionava sobre la necessitat d'habitatge i deia, alerta que Menorca es pot posar de moda qualque dia i pot ser que els preus se disparin i que això afectin els residents. Llavors ja deia, fer un estudi de quants d'habitatges se necessitaven en els pròxims 10 anys, el PTI estava fet amb la perspectiva de 10 anys, i deia quants se necessitaven de protegits. Havien de fer 2.150 de protegits en 10 anys. Podem mirar els habitatges que s'han fet en els darrers 20 anys, que és el que ha durat el PTI. De 2003 que es va aprovar, es va revisar l'any passat, 2023, ha durat 20 anys. Si multiplicàssim per 2, el que s'havia de fer 10 anys, se n'ha fet 20. Hauríem d'haver fet, en realitat, el que hi ha aquí registrat, en els registres oficials, és que s'han fet 9.750 habitatges nous i només 366 han estat vivendes protegides. Aquí, si veiem l'estadística, veurem que a partir d'aquí hi ha pràcticament un desert. A partir d'aquí hi ha la crisi de 2008, aquella crisi bancària, que com que va aturar l'economia, tothom va relaxar les mesures perquè l'important era generar economia com fos i tothom se va oblidar del tema de fer nous habitatges. Fixeu-vos, llavors, del que havíem de fer en el pla territorial, el que hem fet més de lo previst amb habitatges de preu lliure, però només hem fet un 8% dels habitatges protegits. Per tant, aquest és el drama. Els habitatges s'han convertit en una destinació prioritària de fons de doblers. Avui en dia els doblers cada vegada estan més mal repartits. Hi ha gent que té molta capacitat d'inversió, l'inverteixen en habitatges i ho fan per treure el màxim rendiment. El màxim rendiment s'atreu llogant als turistes. Per tant, és el que té que l'habitatge hagi deixat de ser un dret i s'hagi convertit estrictament en un negoci. Molt bé. Un altre drama que veiem és que quan l'administració
et decideix fer habitatges de protecció oficial, l'administració sabem que és extraordinàriament lenta, és una màquina molt mala de moure, tarda moltíssims anys en fer-ho. Bueno, altres bandes han sortit les cooperatives sense ànim de lucre, que el que fan és tirar endavant l'execució d'aquests habitatges. Això pensam que seria interessant poder-ho traslladar també a Menorca. Hi ha diferents bandes que tenen diferents exemples exitosos de cooperatives que han pogut tirar endavant d'una manera molt més ràpida i a un preu assequible, diguéssim, assumible per la majoria de gent, el tema de l'habitatge. Amb el tema d'habitatges, si no aconseguim controlar aquest lloguer turístic irregular que tenim, serà molt mal de fer que hi hagi capacitat, que hi hagi cases per la gent. No? I aquí podem fer aquest exercici, que és agafar la punta que hi va haver l'any passat, mes d'agost, aquest que vam, que hi havia 240.000 persones pràcticament, i podem veure aquesta gent d'on dorm. Llavors es deim, aquí tenim 96.000 persones censades, que tenen casa. Tenim 84.000 places turístiques reconegudes, legals. Després podem adjudicar unes quantitats a residents no empadronats, gent que té casa i no estan empadronats, que són pocs, però n'hi ha alguns que per mantenir els serveis sanitaris de Barcelona i de més no s'empadronen aquí. Després hi ha gent que ve i està a cases de familiars, també s'adjudica una quantitat. Quan hem fet tot això, ens queda una xifra enorme de 45.000 persones que no sabem on dormen, que en teoria no tenen casa per dormir. Que 45.000 ens podem discutir tot el que vulgueu, com si llevant 10.000 i queden 35.000. És una verdadera barbaritat de gent que ningú sap on dormen i que evidentment estan dormint a cases que no estan declarades. Clar, quan això ho divideixes per 5, que és el que les places que et solen dedicar per lloguer turístic, te queden aquí 9.000 cases dedicades a lloguer turístic irregular, que ja dic, tant més si són 9.000 com si són 8.000, segueix sent un desastre. I en aquestes hi afegim totes les que s'han atorgat com a legals, que són quasi 6.000 més. Tant quan veus això, comences a entendre com és que no hi ha cases per la gent. Molt bé. Tercer capítol, jo intento anar ràpid perquè tinguem espai d'avances per discutir què podem fer. Però si qualcú es perd, cap problema per intentar explicar-ho de nou. El capítol de la gestió de l'aigua, que és un altre tema que surt sempre a tots els debats a Menorca. Què podem fer per gestionar el tema de l'aigua? Bueno, aquí una de les eines que hauríem de posar en marxa és una política de tarifes que diferenciï qui consumeix de manera lògica de qui consumeix de manera excessiva. I això no és que pagui un 50% més, no, és que hauria de pagar moltíssim més. És a dir, quan superam el que és normal, hauríem d'anar molt més enllà, no? Perquè no tothom és igual, vull dir, la major part de gent consumeix de manera responsable, però tenim tots uns sectors que consumeixen un verdader desastre d'aigua. Ho podem mirar, per exemple, els casos dels jardins, no? Sant Lluís s'ha estudiat el consum que hi ha en el poble, en el nucli tradicional, aproximadament 180 litres per persona a dia, el consum que hi ha en els xalets de la costa, que tenen gespa, que se'n van a 1.000-1.500 litres per persona a dia. I la diferència és el jardí, perquè el nombre de persones és la mateixa. No crec que es dutxin 10 vegades cada dia. Vull dir que els temes són els jardins, bàsicament. Els jardins són un consum enorme. Bé, doncs aquests jardins, en l'aigua que tenim d'aqüífer, ja no és gaire lògic que els hi donem aigua com si sigui aigua que necessita aquesta gent. Haurien de pujar de manera molt significativament els preus. I animar-los a que muntin un altre tipus de jardineria que no necessiti tanta aigua, simplement és això. A Menorca, si guaitau al camp en l'estiu, no en veureu d'herba verda. Vull dir, el verd a Menorca es manté en els arbres i en els arbusts, però les herbes no són verdes en l'estiu, les herbes són ocres. Doncs aquí hem de muntar un altre sistema que s'enterra, no hagi de ser verd, o que com a mínim només sigui verd el tros, que se trepitja molt, però intentar reduir metres quadrats d'això. Bé, el mateix passa amb gent que està fent net barques amb aigua potable. Les barques són construccions que estan preparades per estar enmig de la mar, se poden fer net amb aigües salades sense cap problema. O grans consumidors que ja estan identificats pels ajuntaments, com per exemple les empreses de neteja de cotxes,
Tot això se pot treballar perquè aquesta gent redueixi sensiblement els consums que tenen sense impossibilitar l'activitat. Una altra qüestió important. Els pous de grans consums haurien de tenir comptadors. En principi, tota la gent que viu en nuclis urbans té un comptador, però els que viuen al camp no tenen comptadors. Els que viuen al camp no tothom consumeix igual. A Menorca tenim grans regadius que tenen aigua gratis i que ningú controla. Fixeu-vos, això és un arbre. Per tant, aquí si posam una persona no la veiem pràcticament. Mireu la dimensió que té això i això s'arrega tot l'estiu. Normalment 14 hores diàries, és la mitjana que tenen els regadius. I d'aquests no en tenim a 100, però en tenim 20 o 25 finques que reguen tot el dia, a ple sol. Llavors, aquests haurien de ser els prioritaris que se'ls hi posàs comptadors i que se'ls hi demanàs un consum racional. I després tenim els creixements urbanístics que vam programar fa 40 anys enrere i que resulta que ara no tenim aigua. I que també haurem de veure què podem fer. Hi ha el cas conegut, per exemple, de Sant Lluís, de Baracat d'en Font, hi ha 200 xalets que per primera vegada tenen un informe que diu vostès tenen dret a fer xalets, però aquí no hi ha aigua. L'Ajuntament no pot fer cap pou més perquè aquest aqüífer està superat. Llavors haurem de veure què feim. Si cercam aigua, posam una dessaladora, posem per cas, o revisam si ens interessa fer 200 xalets més. I això comença a passar a altres bandes també, com podrem veure després. El cas de Ciutadella, perquè vegem l'efecte de les dessaladores. La dessaladora és una tecnologia que tenim i el dia que no tinguem aigua per beure posarem una dessaladora i mentre tinguem energia podrem tenir aigua. Però què està passant quan posam una dessaladora? Que automàticament tothom pensa que ja no hi ha límits del tema de l'aigua. I automàticament començam a programar creixements com si això hagi deixat de ser un límit. Fixeu-vos el que preveu el Pla de Gestió Sostenible de l'Aigua de Ciutadella. L'any 21, en l'estiu, damunt Ciutadella, se calcula que s'abastien 66.000 persones. Ciutadella té molta urbanització. D'aquests, l'any 21, hi havia un 24% que venia de la dessaladora, ara deu ser un 30% ja, perquè se va incrementant, i l'altre 75% era d'aqüífer. Què pensam que passarà l'any 2031? O sigui, falten 7 anys. El que preveu és que damunt Ciutadella hi hagi 97.000 persones, perquè Ciutadella preveu seguir creixent. Tindrem 10.000 metres cúbics, que és el 100% de la dessaladora, i haurem de tenir 12.500 metres cúbics que venguin de l'aqüífer. És a dir, bastant més del que estem traient ara. I els pous de Ciutadella estan absolutament agotats, estan salinitzats. Els pous municipals estan bombejant molt per davall del nivell de la mà. Per tant, això és un exercici que s'aguanta damunt del paper, però no s'aguantarà en la realitat. O haurem de posar una altra dessaladora, que vull recordar que fa com 14 anys que està posada la dessaladora i encara no l'emprem al 100% perquè l'aigua surt molt cara després, o haurem de revisar els creixements que estem plantejant a Menorca, perquè ja estem a uns límits d'aquest tema. Aquest és un exemple de com, tinguent una dessaladora, podem crear problemes més grossos encara, si no revisam. I anem al darrer capítol, que és la diversificació econòmica. Aquí és interessant veure aquest gràfic que trobo que surt després, per si cas l'explico ara. Mireu, això és el gràfic que compara la renta per càpita, és a dir, quan dividim el PIB per nombre d'habitants, la renta per càpita de Balears respecte de les altres comunitats d'Espanya. La mitjana espanyola, diguéssim, seria aquesta ratxa negra. Llavors us podeu veure com, a mitjans dels anys 80, el 85, 86, 87, Balears era de les primeres, si no la primera, comunitat autònoma en renta per càpita. I ara això ha anat baixant de maneres molt significatives. Estem als 10 o 11 ja, comparativament amb altres comunitats autònomes. Anem a veure què està passant aquí. Aquí, una de les propostes que hi ha per intentar diversificar l'economia és fomentar activitats econòmiques que permetin que la gent menorquina que s'ha anat a estudiar fora pugui tornar a venir. Perquè això és un esforç que fa la comunitat menorquina per donar estudis a la gent, per donar formació, se suposa que és una inversió perquè després tornarà aquesta gent. Però si aquesta gent no torna, això no és una inversió, és un gasto que estem tinguent permanentment perquè després resulta que no poden tornar perquè no hi ha espai de feina.
perquè tot està orientat a un turisme massiu que necessita molta mà d'obra no qualificada. Per tant, aquí tenim un problema. I aquí podem veure, podem comparar aquesta gràfica que us mostrava abans amb el nombre de turistes. Això està fet a nivell de Balears, perquè no hi ha dades segmentades a Menorca, on els hem sabut trobar. Però fixeu-vos, quan teníem la renda per càpita més alta, teníem aquest nombre de turistes. I ara tenim 3 vegades més turistes i la renda per càpita se n'ha anat per avall. Per tant, una cosa bàsica que hem d'aprendre és a deixar-nos de creure aquests titulars que surten permanentment de que és un any fantàstic perquè venen més turistes. Els turistes venen perquè se suposa que és una activitat econòmica que tenim. El que hem de veure és quin resultat ens dona aquesta activitat. I el que estem veient és que fa estona que incrementant els turistes baixem la renda. Per tant, aquí hi ha una reflexió, hi ha qualque cosa que no ens estan contant. Molt bé, una activitat que pensam que podria tenir molt de sentit és promoure la rehabilitació energètica d'edificis. Els reptes energètics són molt grossos que tenim davant, és a dir, hem d'anar reduint els combustibles fòssils i, per tant, tota aquella energia que puguem deixar de necessitar serà molt interessant, perquè les renovables ens serveixen per substituir una part, però no el 100%. Llavors, promoure que els edificis vagin aplicant criteris d'eficiència energètica vol dir que l'any següent d'aquests edificis necessitaran molt menys energia. No la necessitaran ni de petroli ni de renovables. Llavors, generar activitat econòmica que vagi orientada cap aquí podria tenir molta intel·ligència. Seria molt més interessant que el sector de la construcció se dirigeixin a això que no fer habitatges nous que seran de preu lliure que no solucionaran els problemes que tenim. Molt bé. I per últim hi ha el tema d'altres sectors econòmics, el camp, la pesca i la indústria, que un dels problemes que s'ha vist en les darreres dècades és que no poden competir per preu en els mercats que estan oberts. Si penseu un poc, les indústries que teníem aquí de bijuteria, de calçat, de coses d'aquestes, tots els que feien coses molt barates han desaparegut. Perquè si tu feies sabates barates, resulta que venen sabates de Taiwan a un 10% del que tu feies. Impossible competir amb això. Això és el que li està passant en el sector agrari i la llet. La llet ve d'altres bandes, que la fan molt més barata, a països que plou tot l'any, que per tant tenen herba verda i les vaques produeixen molt més que el que produeixen aquí. Llavors, hem d'entendre que ens hem de diferenciar si volem tenir altres productes. I Menorca ofereix una gran oportunitat de diferenciar-nos basats en la sostenibilitat ambiental, perquè la imatge que té Menorca és aquesta, l'exterior. Aquí tenim un exemple del que està passant al camp, està passant molt a poc, però està passant progressivament. Si penseu un poc, fa anys, totes les vaques que quan passava per la carretera eren blanques i negres. Eren vaques frissones dedicades a fer llet. Ara cada vegada n'hi ha més d'aquestes o de similar, que són vaques rústiques, que ja no estan dedicades a fer llet, sinó que estan dedicades a fer carn, algunes també poden fer llet, però en tot cas són vaques molt més adaptades que el que fan és reduir molt els costos dels llocs i generar un producte molt diferenciat, que el pots col·locar en els mercats d'altres maneres. Nosaltres tenim el programa de custòdia agrària, que tenim una quarantena de finques adherides, i els pagesos que tenim nosaltres venen tots els productes en el preu que ells volen. Per tant, no és ver que el camp no tingui sortides. El que no té sortides és amb el model que funcionava fa 40 anys i ha deixat de funcionar, com en les sabates i com en d'altres coses. Molt bé, i la darrera aportació és el tema de la formació professional, que sabeu que hi ha demanda de tota una sèrie de coses i no s'estan cobrint. Per exemple, a Menorca no hi ha fusters, es fa molta estona, i les empreses no saben com ho han de fer, i resulta que s'estructuren formacions i la gent no s'apunta. Els joves no s'apunten. Tu estructures una formació de fusters i els joves no s'apunten. Tenim cursos posats que no poden funcionar perquè no tenen alumnes. Aquí hi ha una reflexió de fer, perquè podria ser que s'estigués equivocant el públic en qui anem dirigits. Els joves d'avui en dia, un jove de 8 anys, no sap si vol ser fuster. El que sap és que se'n vol anar a estudiar fora i fer uns anys de viure la seva vida i fer ser adult i fer ser independent. A lo millor un jove de 28 anys sí que li interessarà fer fuster quan pugui tornar. Llavors, aquí hi ha un tema de pensar si no seria interessant promoure aquestes coses pensant en un públic més adult, que està ple de gent que quan torna a Silla
no comença a pensar quina seria la seva vocació. Bueno, és un apunt que hi ha aquí. I ja està. La darrera cosa que jo us vull explicar, després la Cecília us explicarà idees de què podem fer davant d'això, com us podem implicar, diguéssim. Simplement un apunt perquè sapiguem quina és la situació global. Tot sempre intentem actuar de manera local, perquè ens agrada ser pràctics i que la nostra feina tingui uns resultats, però sense perdre de vista quina és la situació global. La situació global és que fa uns anys que se publiquen aquests 9 límits del planeta, això ho publica l'Institut d'Estocolm de Resiliència, i està reconegut per tots els científics que es dediquen a això. Aquesta gent ens diuen, quan sortim d'aquest rol d'obert, estem entrant en un terreny on no és el planeta que estigui en perill, perquè el planeta seguirà rodant. El que està en perill és